Poesia és alguna cosa, és una institució, és si voleu, un gènere que és el lector el que reconeix que allí hi ha poesia i que, per tant, aquell home que ha escrit una poesia és un poeta. Jo crec que al moment d'escriure sí que evidentment hi ha diversos ritmes de creació literària, hi ha diversos ritmes de relació amb la paraula i de relació amb l'existència que estàs expressant, però el que segur no hi ha és una mena de divisió rígida. El gran problema i la pregunta de què és un gènere ve sobretot perquè l'escriptura no sempre és artística. Si pintes, pintes i fas art, i si fas música i fas art, però si escrius no sempre fas art. Per mi el poema és un gairebé silenci. Segurament és aquesta complicitat amb el silenci el que fa que el poema acostumi a ser més nu, acostumi a ser més essencial, acostumi a buscar un aire més intempestiu. Jo diria soc escriptor i que si algú ha llegit els meus poemes i considera que soc poeta, doncs benvingut i moltes gràcies.